en la plaça Major a Melchor, a Gaspar i a Baltasar, i ells van a quedar-se així hasta que cada xiquet hagi passat a donar-los la presa. A cada xiquet, poquet a poquet, li pot donar el meset i pot donar la carteta al rei. I per a baixar, les mares dels xiquets que es deixeu pujar per ací, aneu a l'altra part a esperar-los. Tots els xiquets baixaran per aquella part. Gràcies. Per favor. ¿Quién